Va. Hòstia, ja el tenim. Hòstia, ja està. Ara ja directe és el Monistrol. Quina hora és? Ara no tenim 10 minuts perquè surti, Va, anem. Esperem que amb el tren no li passi res. No, si no anirem a peu o en bicicleta. Ja les tenim aquí, totes les bicis. Anar en tren té el seu risc, Molt bé. Vinga, va. Va. Viu l'hivern al Bages. Viu l'hivern al Bages. Què, estàs nerviós? Estic nerviós. Per què? Home, és la diada. La diada de què? És la diada montserratina. Hòstia, la Montserratina. Hòstia, 4.000 biciclistes. És la prova reina. 4.000? No hi cabrem tots a Montserrat. Montserrat s'omple de bicicletes. Hòstia, que serà maco. Hòstia, la pujada. Hòstia, és que és un dia tot l'any esperant-lo, Tot l'any, sí. Bueno, per res. Aviat ja marxem, no? Va, ja. Bicicletes per tot arreu. Per tot arreu només hi ha una. Ha valgut la pena. Guaita quina fresca. De Montserrat. Però és que és una fresca sana. Sí, És igual, encara que et refredis, però és una fresca que és sana. Va, què? Va. Viu la tardor al Bages. Ei, viu la tardor, Monistrol, va, que ja estem. ¡Venimos, crack! ¡Va, crack! Va, mateix.
Montserratina al foc. Allò, el que vas anar a foc. Hòstia, nano, però si això... Jo sembla que pujo un taxi. Nano, viu la tardor al Valle. Diu que és un Carmelo i ens comuniquen que ha abandonat l'equip de Bilbao que ha vingut expressament i han plegat tots. Hòstia, que és dur el Joan. Els de la Rioja també. Toni, els de la Rioja han abandonat. Perquè veu estar tot el dia ahí de mamoneo i de trincotreo. Avui el que passa. Va, Nosaltres som els millors, vale? va, anem a recollir els trofeus. Anem a recollir el trofeu. Va, Viu viu la tardor al al Bages. Veieu el Joan com va recollir el trofeu? Hòstia, hem acabat molts pocs, dels 1000 que hem sortit. La Montserratina. Molt bé. Però un grup que heu suat la cancel·lada per pujar fins aquí dalt encara més. Jo ho admiro molt, admiro molt quan veus ciclistes que pugen muntanyes i especialment aquí a Montserrat, doncs us admiro. Jo diria, sou admirables però no imitables, perquè jo m'he posat. En tot cas, molt content que sigueu aquí. En nom de la comunitat i en nom de Montserrat, doncs us felicitem també. Amics, és emocionant. Hem superat la diada montserratina. Ens han beneït, tenim el pin i ara estem aquí. Hòstia, és molt maco, Joan, però fa molt fred. Anem a fer el cafè, tu, Ara anem al cafè, a fer el cafè. Ens ho mereixem, Ens ho mereixem, tant que sí. Bueno, va. Va, Bueno, amics, des de Montserrat, viu la tardor al Bages. Ei, amics! va, viu. Bueno, ja hem Va, arribat mira. aquí al monestir de Montserrat. Ja ens han donat el pin. I la benedicció. I la benedicció del mossèn aquell, que no sé, me'n recordo com es deia. El parabat. Què collons ha de ser el parabat, allà? Sí, ho és. Sí, vols dir? És que ho és. Bueno, ara ens anem a fotre un cafetó calentot, perquè fa una mica de rasca, I res, a fer la baixada, vale? Va. Vinga, que tingueu bon dia i viu la tardor al Bages! I s'ha de posar els pantalons d'esquí. Busca tu camino y muévete. Tu sí que eres volat. Este es tu momento, entrégate. Segons jo, aquí baix el teu en pantaló curt i aquest baix en pantalons d'esquí. Aquí, Y collons. deja atrás lo malo que sale. Hoy empieza la vida otra vez. Vámonos. Hoy empieza la vida otra vez. Va, viu! Hoy empieza la vida otra vez. Viu! Vale tu peso en oro. No tengas miedo, venga lo que venga. Amics, s'està acabant la Montserratina i ens estem posant els pantalons d'esquís, els pocs sobrevivents que hem quedat. Pensa nevar, Recordeu que tot l'equip de Bilbao han plegat, els de Bilbao han plegat tots morts de fred i nosaltres encara estem aquí aguantant, Joan? Hòstia, però... Hòstia, com... Pena que se te agarre si te diviertes. Sort que som previsors. Y mancha
muchacha que no se vaya, frotando fuerte, frotando fuerte. Hòstia, aquells pobres de Bilbao, no han aguantat. Que te pegue el sol. Hòstia, va. Cuiteu, hòstia, que calents que anem ara, Serem dels pocs sobrevivents de la Diada Montserratina 2021. Hoy empieza la vida otra vez. Hoy empieza la vida otra vez. Hòstia, quines condicions adverses tan... No tenga miedo, venga lo que venga. Hoy empieza la vida otra vez. Ganar. Busca la aventura y no te des por vencida, para que no se pare el ritmo de la vida. Sube un rascacielos como sube King Kong. Si hoy no lo intentas no tiene perdón. Hoy empieza la vida otra vez. Hoy empieza la vida otra vez. Vale tu peso en oro. No tengas miedo, venga lo que venga. Hoy empieza la vida otra vez. Molt bé. Ara t'espera un bon dinar, no? Ara un bon dinar, una bona dutxa calentona i el que hi hagi. Hòstia. Molt bé. Bueno, va. Fins a la pròxima. Fins a la pròxima, amics. Viu La tardor... al Bages. Bages.